Oh, Europa, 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 un cel estrellat de joies antigues. Oh, Europa, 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 jardí emmirallat de nova florida. Oh, Europa, la vella il·lusió de terres amigues. Boníssima, eh? Qui l'ha feta? La fina, eh? Hi ha conyac. Què? Luxemburg? Hola, Luxemburg! La Meritxell, la passada. Som-hi. Aviam, Luxemburg és l'estat més petit de tota la Unió Europea i per això només hi passarem una nit. Menys mal. La seva extensió és d'uns 3.000 quilòmetres quadrats. 2.586, per ser exactes. Diu aquí, eh? I la seva població es limita a uns 400.000 habitants. 378.400, ho diu aquí. Dels quals quasi el 20% són estrangers, perquè el El 25%. Ho diu aquí, ho diu aquí, ho diu aquí. Aviam. Al voltant del segle XV... ¿Eso es el 1500 o el 1400? Jo què sé, Trini, estic mitja dormit. El 1.400... Amb el 1400 i el segle XV és exactament el mateix, d'acord? Correcte. El que deia. Al voltant del segle XV, Luxemburg ocupava 500 vegades el territori que ocupa ara. Que són 2.586 quilòmetres quadrats. Però al llarg dels segles, tots els estats que envoltaven Luxemburg l'assetjaven, com per exemple França, Àustria, Borgonya, Espanya també. Ah, però Espanya l'envoltava? L'imperi espanyol. De quan Espanya no es ponia mai al sol, si no vestés. Ai, el sol. ¿Quién lo pillara? He trucat a Barcelona i m'han dit que fa un sol que estavella. ¿Has llamado a Barcelona? ¿A quién has llamado, eh? ¿A quién has llamado? Informació meteorològica. Això que té de bo viatgers que te n'adones de com se n'està de bé a casa. Aviam, sisplau, una mica d'atenció, eh? El que us anava dient és que l'estat de Luxemburg, tal com el coneixem ara, va ser creat... Ai, Robert! Ui, perdona, Meritxell, perdona. Sempre estàs al mig, tu, Meritxell. Digues, nena, digues. Doncs això, que l'estat de Luxemburg va ser creat l'any 1848. 68, mira. Amparigües, perdona que te moleste. ¿Qué? Luxemburgo ganó una vez el Festival de Eurovisión, ¿no? Luxemburg? Luxemburg com un paradís. Sembla tret d'una opereta o d'imatges de cinema. Està net i és avorrit. És petit però encisador. Hi ha molts bancs i molts cafès. I també un antic castell. És petit però té de tot. El gran duc i la duquessa viuen en un gran palau d'un estil com imperial. Són gent d'alta reialesa d'un país inexistent en un regne d'il·lusió. Festival d'Eurovisió, Luxemburg i japonès. Luxemburg un paradís. Luxemburg una opereta. Luxemburg un paradís. Luxemburg una opereta. Luxemburg un paradís. Luxemburg una opereta. Aquí ens fotran una clavada. Fina, perdona, tens un tàmpax?
Sí, em sembla que sí. Meritxell, aquest esmorzar va inclòs, oi? No, és un extra. Extra? Jo he demanat de tot, ja veuràs. Nen, que ens estem gastant moltes peles, eh? Jo encara m'he de comprar uns texans, en recorda-te'n. Escolta, jo tinc gana, ho sento, eh? Si després em dius que no tenim més diners per comprar uns texans, veuràs. No et diré res, no pateixis que no et diré res més. Ni jo. Ei. No entiendo por qué perdemos el tiempo en ver tantos museos si en todos hay lo mismo. Jo el que no comprenc és per què hem hagut de visitar un museu i venir a una cafeteria abans de passar per l'hotel. Nena, escolta, el programa no diu res de descansar de tant en tant. Després, eh? Ara anem a veure la maqueta històrica de la ciutat, que si no ens tancaran, eh? Què diu de la moqueta històrica? No, la moqueta histèrica. Era una moqueta que li va tocar el viatge a Europa, i aleshores la moqueta, pobreta, se'n va anar de viatge i de guia la Meritxell. I aleshores, clar, es va posar totalment histèrica. Enric! Què? No res. Aviam, sisplau, anem acabant d'esmorzar, que tenim moltes coses per veure avui. Sí, jo m'ho acabo, però passo, eh? Me'n vaig a l'hotel immediatament. L'hotel no pot ser, no pot Si es que tienen razón, Meritxell, cielo, llevamos un tute que estamos todos crujidos. Ja lo sé, Trini, ja lo sé. Jo també estic molt cansada. Però no podem anar a l'hotel, encara no. Per què no? Per què no? Escolta, no ens pensa repetir el numeret de Londres. Ai, Per favor, eh? A Londres no va ser culpa meva i ho saps perfectament, eh? Escolta, tu a partir de quin punt exacte comences a reconèixer que una cosa és culpa teva? Mira, ja n'hi ha prou, Enrique. Ja n'hi ha prou. Escolta, si estàs rabiós perquè... En fi, no em facis parlar davant de tothom, eh? Doncs t'aguantes, saps? T'aguantes. Escolta, no tinc per què suportar les impertinències de ningú, eh? I menys d'un professoret de filosofia que es pensa que és un geni. Ei, vinga, va, bon rotllo. Meritxell, jo no voldria semblar impertinent, però, a veure, per què no podem anar a l'hotel? Per què no hi podem anar? Perquè les habitacions les tenim a partir de la 1 i ja està. Mare, ara s'explica, això, home. És per això que hem anat a visitar un museu abans. No tenim habitació. No, sí que en tenim, senyora Emília, però a partir de la 1. Escolta, segur que ho has entès bé? Seguríssim? Amb quin idioma els hi has parlat? Amb pakistanès o amb... Escolta, parlo francès jo, eh? Bueno, Enrique, bueno, ya está bien, El déjala. francès, tu... No, què anaves a dir? Digues què anaves a dir, eh? Digue-ho. És que m'hi margarites als porcs, eh? Nena, quins modos? Oh, no veus que està nerviosa? Jo també n'estic de nerviosa i m'aguanto. És que no teniu ni idea, eh? No teniu ni idea de l'esforç que representa aquesta feina. Vosaltres només veieu les coses que van malament, però les que van bé, què? Ni mitja paraula, cap de vosaltres. Però quin esforç parles? De quin esforç? De prendre't 4 noms abans de baixar a esmorzar? Escolta, cada dia me'n vaig a dormir a les 3 de la matinada, repassant itineraris, memoritzant les dades, fent comptes. Ah, això sí, comptes segur. De les comissions que cobres. Per què us penseu que venim a llocs tan cars? Perquè té comissió, el Ventura i ella tenen... Calla, ya está bien, déjala. Tu què et penses, eh? Tu estàs de vacances i jo aquí estic treballant, eh? No et fiquis amb la manera que em guanyo la vida. A més, tu de què parles? Si ets un tacanyo que no et gastes res. Nena. Miri, senyora Emília, la nena no els hi fa cap falta. A més, el que no sé és què fan viatjant vostès si estan de tornada de tot. Nena, no ens fiquis a tots en el mateix sac. Mira, l'Enric... L'Enric és un imbècil! I jo una idiota que està farta d'arrossegar aquesta colla de rondinaires per Europa que es pensen que viatgen a l'Orient Express! Però no et posis així, dona! Mira, em poso com em dóna la gana! A més, ja estic farta, jo! Meritxell, on vas? Què és això? Què li passa en aquesta neta? S'ha tornat tot o què? ¿Qué? Imagino que ya estarás contento, ¿no? A ti te digo, Enric, sí. Encara tindré la culpa jo o què? Home, és que una cosa és una mica de broma i l'altra és posar-se amb la manera com la gent es guanya les garrofes. Sí, Enric, que t'has passat, eh? T'has passat. Ai, ella no. I a mi em sembla que la culpa és una mica de tots, eh? Que ningú no li ha fet costat a la pobra Meritxell. Tothom mira. Perdona, reina, no generalitzis, no diguis tot. Enric, esta vegada sí que t'has passat, escoltes? I has tingut sort que encara t'han dit poc. Vinga, anem a buscar-la. Vinga, tira davant de mi. Meritxell! Taxi! Escolta, però és de debò que vols seguir a la Meritxell? Jo em pensava que era una excusa per estar tu i jo sols. Una excusa? Si l'únic que ha de demanar excuses és tu. Vinga, tira endavant. Bonjour. Où est-ce qu'on va? À quelque part, n'importe pas. Loin d'ici.
Kleenex? És un ximple. És un ximple. Escolteu, jo poc hi entenc res. Algú em pot explicar què està passant? Aquest noi, que no sé què li ha agafat amb aquesta pobra nena. Pobre, sort que n'hi ha un que no té pèls a la llengua. ¿Y José María otra vez? Ja està, ja hi som. Ja comencem amb el corporativisme de les dones. Va. ¡Ey! ¿No empecemos a remugar contra las donas? Que tengo los nervios un poco empinaditos yo también. Mira que això... Escolteu, i si agafem els trastets i ens anem cap a l'hotel? Ahí sí, anem. Per mi, perfecte. Vinga. Anem d'una vegada. Hola, mira l'Aventura. Què anava a dir? On anava la Meritxell? A l'hotel ha dit que anéssim passant. Ah, bé, doncs, en marxa. Quin hotel és? De sempre, suposo. Oh, i quin era de sempre? Perquè jo treballo per molta agència. Que no el coneixes? I jo? Ni idea. Que no sabeu vosaltres. No pot ser, això no pot ser. Ja comencem. Si mos haguéssim passat un programa en tots els hotels, això no passaria. Y nos lo dieron. Pero lo primero sí, pero lo primero que hiciste fue tirarlo. A veure, Trini, què no. fem? Mira, telefonem a l'agència Barcelona. Algú té el telèfon a mà? Sí, maco, sí, ja el tinc. Espera, que em sembla que no tinc la cartera. Ja el tinc. Mademoiselle, s'il vous plaît, ne préoccupe pas. Vous êtes très belle. Merci. Oui. Faut lire, hein? Ah, oui, merci. Touriste? Hein? Si? Anglaise, française, italienne, hollandaise, hein? Grec? De la España. Coño, pues como yo también soy de España. ¿Y de dónde? Ay, de Barcelona, yo. ¡Chacollins! ¡La valenciana del nord! Ai! Jo soc de Castelló de la Plana. De Castelló? Sí, de mateix. Que fort! Ostres! Ai, i la primera volta que ve vostè així a Luxemburg? Sí, sí. Què, de vacacions, no? No ben bé. I sola o en algun grup? No, jo... Sola. Sola. Pues entonces ha trobat vostè a la persona ideal, perquè resulta que a mi m'encanta fer de Cicerone. Sí. ¿Le agrada el mambo? Que si le agrada el mambo. Sí. Usted perdone, pero es que no tinc ninguna sardana. Jo crec que el mambo és la música que li da millor a este tipus de decoració, A que sí? Mire, això és la plaça de les Armes. Ahí totes les vesprades sempre fan un concert o un altre. Així a la gent li agrada molt la música. Sí. Bueno, és una gent molt tranquil·la, No perda de vista aquell taxi. No pot anar-se? No, madame. Què? Companyeros, què diuen? No diuen res. És dissabte i n'hi ha un contestador automàtic. Sí, home, no, hem de trucar a algú. El banc que mos ha arreglat el viatge. És dissabte. Escolta, però no podem quedar-nos tirats aquí per insecular secular, no? Escolteu, aviam. I si l'anem a buscar? Aquí. L'hotel, estic parlant de l'hotel. Luxemburg és molt petit i d'hotels de 2 o 3 estrelles no n'hi poden haver gaires. Agafem les pàgines grogues. Però aquí també tenen pàgines grogues. Per tot arreu, dones, són internacionals. Quina gràcia. Deia que agafem les pàgines grogues i comencem a mirar per ordre alfabètic i segur que tard o d'hora el trobarem. Sí, hombre. Lo que faltaba ahora es una gincama. I si tornen i no ens troben, què? Doncs, mira, que es quedin 2 aquí fent guàrdia. I si no tornen? I si la Meritxell ha fugit i ja és a l'aeroport, què? Què fem? Hòstia, quin rotllo. Els venim a buscar, no t'amoïnis. Tornem, els venim a buscar. Ei, vinga, va, fem-ho. Tu, jo em moro de ganes de fer qualsevol cosa fora de programa. Fem-ho. Molt bé. Qui es queda? A mi no compta. Va. Jo no. Plom. Prou. Pito, pito, colorito, ¿dónde vas tú tan bonito? A la cera verdadera. Pues jo feia el taxi a Madrid, sap? Fins que em vaig enamorar. Me vaig enamorar d'una luxemburguesa. I clar, aquestes coses ja se sap al principi. Va ser tot com un conte de fades. L'amor, l'amor. I així, en esta ciutat tan neta, tan polida. Aquesta tranquil·litat, l'aire pur. Sí. Però al poc de temps, escolta, m'avorria de morir-me, m'avorria.
Perdoni, però vaig agafant, Esclar, dona, sí. Ai, mire, allò d'allà, aquell edifici, és el Ministeri de Sanitat, allò. Quan la guerra va ser el quartel de la Gestapo. Ai, Madrid, el trànsit, tots com locos. 2 fileres, 3 fileres. Això sí que tots tocant el claxon, toc, toc. I ningú es miri malament, escolta, tot és la mar de bé. I la picardia, a veure qui la fa pitjor. I aquí, és que aquí són tots tan bons i tan nets, escolta. És que fa fàstic, Sap què li falta? Només li falta que es fiquen unes alfombretes a la porta a casa per netejar-se les sabates. Sí, per sortir al carrer. Ai. Escolta, sap que mos estan seguint? Miri. Monsieur, l'addition. Votre ami sont partis sans payer. Ne vous en faites pas, j'assume. Què t'ha dit? Que se n'han anat sense pagar. Aquest cambrer ja no sap com dir-nos que paguem i toquem el dos. Però te magra, perquè abandonar una guàrdia significa consell de guerra. I si no tornen? Vols dir que no seria millor fer allò d'anar passant pels hotels? O trucar? Per què no truques? Això mateix. D'acord. Mira, pago i després truquem. Escolta, tu, això costa un dineral, no? Tinc bastants diners. I tu? Jo? Jo no tinc res, ja ho saps. Paga amb la targeta de crèdit. Oh, no la duc. Com que no la dus? I on és? A l'autocar. A l'autocar? I què hi fa l'autocar? Descansant. De tant en tant li convé. Ui, mira que ets poca solta, I què fem, ara? Monsieur. Deux cafés crème, s'il vous Oh, senyora Emília, senyor Miquel, quin greu. Ningú no se'n va recordar de pagar. És igual, home, ja ha passat, no té cap importància. Quan li vaig explicar a la meva nebota es va fer un tip de riure. Va dir que li hagués agradat veure'ns per un forat. Senyor Miquel, per curiositat, se'n recorda de quan va pujar el compte? Una barbaritat. Endavant, endavant. Missió complida. Ja no mos segueixen. Mira que feia temps, feia molt de temps que no tenia una situació tan emocionant com esta. Així en Luxemburg, tan avorrits. A Madrid hi havia molts dies que arribàvem a casa, sap, en un atac de nervis. A la droite, a la droite! Te l'hem perdut? Deixem-ho estar, que s'espavili la Meritxell, no? Series capaç. No he vist un tio més egoista que tu en tota la meva vida. Là! I són là! Escolta, vostè no serà res perillós per casualitat? No. No, és que així com hi ha tants organismes polítics, sap? Pues igual te pots trobar un xiita, o te trobes un independentista d'estos, o un croata. No, res, tranquil, no. És una qüestió personal. Ah, ja. Què som? D'on venim? On anirem? Això jo, fins fa un moment, ho sabia perfectament. No, miri, el que passa és que jo viatjo amb un grup de turistes, sap? Ah, i els ha deixat? Doncs sí. Que no puedo soportarlo Desde luego. Hay que ver lo curioso que lo tienen todo. El que passa és que no embruten. Us heu fixat que està tot ple de cafeteria? Preciosas. ¿Y así de qué viuen? Ho sap algú? De los bancos. Dicen que 1 de cada 40 habitantes trabaja en un banco. Collins, tants n'hi ha? Más de 100 diferentes. ¿No ves que aquí tienes total libertad para mover el capital? El oro no tiene IVA y además existe el secreto bancario.
I tu com ho saps? Uno que tiene sus ahorrillos. Mira la formigueta, que callat que suportava. I quin número secret de compte tens? Si es pot saber, esclar. Calla tu, cigarra. Res, aquest tampoc. Oh! Va, el següent és la Cheminée de Paris. I no només hi ha aquest imbècil de l'Enric, no? I ara n'hi ha un, mare de Déu. N'hi ha un que no troba res que no sigui comparable Palamós. I la seva dona? La seva dona és una ignorant. Imagini's si és ignorant, que es pensava que la pintura flamenca eren quadros de gitanos, es necessita... Mire, perdone que la interrompisca, A vostè no li agrada viatjar, No, aquest és el meu drama. I entonces per què ho fa? No, sóc la guia. Ei, perdoni, que puc trucar? Sí, sí. Mira, jo ja no puc més. Espera't una mica, no poden trigar. És que no aguanto més, Miquel. Espera't un moment només, que ara està mirant. Que miri el que vulgui, però jo he d'anar al lavabo. Madame, encore de café crème, s'il vous plaît. Però, Anna, almenys els 15 dies que he treballat els cobraré, no? De cap manera, no has de cobrar res. Segur que no. Però escolta, Això és un incompliment de contracte. Escolta, el que... Escolta, Meritxell, no estic tipa que et truquis cada 10 minuts. Per favor, espavila. Escolta. No em vas demanar per fer aquest viatge, doncs ja n'estic tipa, val? D'acord, molt bé, ho sento. Vale, espavila't una mica, guapa. Adéu. Adéu. Ostres, quin morro. Che, què fem? Que si continuem endavant, eixirem de Luxemburg, que això és molt xicotet, No ho sé. És que això és com... Mire, li vaig a contar una història. És com aquell país que era tan xicotet, que la capital estava en una altra nació. Que graciós. Tornem. Tornem. A la cafeteria on m'ha agafat. A veure si trobem un autocar matrícula de Barcelona amb 12 caníbals a dins. Què? Què? Tampoc. I en queden molts o què? Anem per la R. Sí, la R de retardats mentals. No, jo ja n'estic fart de veure hotels. Per mi aquest ja està bé. Ventura, obre-me la té, vinga. Oye, José María, por favor, que estamos todos en la misma situación, Deixa'l, dona, deixa'l, que és un desertor, aquest. Escolta, et recordo que ets objector de consciència, Per tant, no em sembla que siguis la persona més indicada per fer aquesta mena de comentaris. Ei, no ens posem nerviosos. De 2 estrelles només ens queden 10 hotels i de 3, 15. Ya no podem trigar massa més. La verdad es que como hoy nunca habíamos visto tan al detalle una ciudad. Por esta calle ya hemos pasado 6 veces. I tant. N'hi ha una en una terrassa que ja em saluda. Hola! Garçon? Monsieur? Monsieur? S'il vous plaît, encore 2 cafés crème. Et 2 quetch. Quetx? Què és quetx? No ho sé. Ho he llegit a la carta, Són uns pastissets dolços de no sé què. L'important és fer veure que dominem la situació. D'això, catre, quetx, catre. M'he passat, ho reconec. Jo no t'ho diu. Jo simplement el que faig és que estic projectant l'odi que sento cap a la meva excompanya, cap a tu. Sóc un imbècil. Un imbècil i un insensible i no faig més que bestieses. Ho lamento profundament, et demano excuses. Perdona. Molt bé. Ara li ho repeteixis a la Meritxell i després ja parlaré. S'il vous plaît, a la cafeteria on s'ha agafat. Ah, i el taxi el pagues tu. José Martí!
boníssim. I la Trini, és la pera, perquè ella es va indignar perquè va veure que la pintura flamenca no eren ni manolos ni gitanos. I l'Òscar es va posar a ballar com un boig i va venir la policia, jo què sé. I després també hi ha una parella maquíssima de gent gran que es diu la senyora Emilia i el senyor Miquel, molt elegants, molt simpàtics. I el fill de la Trini també, aquest ens va armar una mare de Déu. Aquest no volia tornar de Londres, no, que s'havia ennoviat amb una i que el nano no volia tornar de cap manera. Pero, un nano! ¿A dónde está el nano? No, home, no, l'autocar. Mademoiselle, j'ai parlé un peu. Somos los españoles. Els catalans. Déjate estar ahora. Lo importante son las habitaciones. Después, si quieres, te pones una senyora en el balcón. Això, i perdem la identitat. Calla, mademoiselle. Som d'Europa. Això. O Europa. Clar. Clar, digue-li tu, doncs, que no sabies tant. Mademoiselle, you know... I dos ous, i la gallina, el pollastre, i això és un galliner. Oui, je comprends, mais il faudrait le récépissé de l'agence. Qui est le responsable du groupe? Jo sóc la responsable. Meritxell. Marichel, guapa, en nombre de todo el grupo quiero decirte que queremos seguir siendo lo que somos. Nosotros los turistas y tú la guía. Gràcies, Meritxell. Sisplau, calleu, que no sento. Le récépissé, s'il vous plaît? Oui. Le récépissé. Merci. La 11 per l'Òscar i l'Héctor. Gràcies, Meritxell. Com estàs? Estaven molt preocupats per tu. La 13 pel Robert i la Fina. Gràcies per tornar, guapa. Gràcies. La 14 pels senyors d'Olofeu. Sí. On és el Josep Maria? Ha dicho que hasta que no estuviésemos seguros de que teníamos las habitaciones que se quedaban en el autocar, pero... La 15 pel d'Olofeu Júnior i l'Enric. On és l'Enric? Aquí. Meritxell, et trobes bé? Carinyet, mira que s'has fet córrer. Meritxell, quan tinguis un minut podríem parlar. És que jo crec que hauria de demanar-te coses. Bé, ho reconec, m'he passat. Jo no t'ho dic. O sigui, jo simplement el que he fet ha estat projectar l'odi que sento cap a la meva excompanya, cap a tu. Soc idiota i soc un imbècil, un insensible i no faig més que bestieses, ja ho sé. O sigui que et demano sincerament excuses i que em perdonis. No tornarà a passar. La 15. La 17 per l'Empariues i la Pepa. Gràcies. I la 18 per la senyora Emília i el senyor Miquel. On són? Senyor Miquel, si vol em pot ajudar a rentar els plats. Escolta, és més divertit del que em pensava. Sí. Bé, me'n vaig a fer un riu. Sempre ho has d'anunciar? Robert, ¿el próximo no es Holanda? Sí. Ai, Holanda, que il·lusió. És petit però encisador. Hi ha molts bancs i molts cafès. I també un antic castell. És petit però té de tot. El gran duc i la duquesa viuen en un gran palau. Un estil com imperial. Són gent d'alta reialesa. D'un país inexistent, en un regne d'il·lusió. Festival d'Eurovisió, Luxemburg i Saponès. Luxemburg un paradís, Luxemburg una opereta, Luxemburg un paradís, Luxemburg